Bon vespre. En nom del Conservatori els donem la benvinguda un any més a aquest auditori Eduard Toldrà en el concert inaugural del cicle Dijous Concert. Aquest serà un any molt especial, ple d'esdeveniments únics i justament un d'ells, el 2022, serà que celebrarem un doble centenari molt, molt entranyable per a tots nosaltres i que té a veure tant amb el cicle com amb aquest auditori. El mestre Turull va ser el primer director de la democràcia, el primer director escollit i va ser l'impulsor d'un cicle que es va començar a fer als anys 80 del segle passat, que es deia Una hora de música, i que justament és l'antecedent d'aquest cicle, que després es va passar a dir Dijous Concert. I no solament això, sinó que va ser el responsable de lluitar perquè aquí es construís aquest auditori. És a dir, que d'alguna manera aquest concert inaugural té molt a veure amb efemèrides que passaran durant el curs. Avui, però, comencem la temporada de tardor. Ja saben que tenim 3 temporades al llarg del curs, corresponent amb les estacions, tardor, hivern i primavera. Aquesta tardor hem fet una programació que esperem que sigui de l'interès de tots. Esperem també que la pandèmia segueixi millorant. Estem ara amb les mateixes mesures que a final del curs passat. De moment no se'ns és permès ampliar l'aforament. Tan bon punt l'Institut Municipal d'Educació publiqui un pla nou en funció de la millora, doncs podrem ampliar l'aforament, podran seguir adquirint entrades a través de l'espai web i en principi està previst que aquests concerts també el puguin veure les persones des de casa o més tard o quan vulguin a través del canal de YouTube perquè l'emetem en directe en streaming. Al llarg de la temporada en el cicle veuran duets, quartet d'arpa, duet de guitarres, piano sol, piano violí, guitarra sola, moltes formacions diferents que esperem que els programes són tots molt interessants, tenim figures de renom internacional, moltes propostes del claustre de professors, però avui el concert inaugural és molt especial, ara els explicaré per què. Els recordo que tenim un altre cicle que és dedicat a les propostes dels alumnes i s'iniciarà el 5 de novembre i es diu Divendres Jove. Començarem amb les actuacions dels alumnes guardonats amb premis i mencions d'honor del curs anterior. I també tenim un altre cicle que acull propostes variades no estables i els recomano molt un concert que tindrà lloc el 22 d'aquest mes, el 22 d'octubre, a càrrec d'una soprano que va ser Premi d'Honor just en el confinament, no va poder celebrar el seu Premi d'Honor, està estudiant a l'estranger, està acabant estudis a l'estranger i farà tot un concert de soprano i piano el 22 d'octubre. Esperem doncs que aquesta programació que els oferim els agradi, tant si tenen la sort de tenir entrada com si el veuen des de casa. I la proposta d'avui és una proposta la més transversal de totes, ja veuran per què. Perquè estem jugant amb diferents disciplines de l'art i podran escoltar la veu d'un rapsode que recitarà poemes i s'acompanyaran d'un acompanyament musical exquisit. És per això doncs el concert inaugural potser el més atípic dins d'un cicle de concerts. Els explicaré com anirà aquest concert, tot i que ells mateixos aniran presentant cada peça, cada poema que facin, però els llegiré el text que m'han demanat que els hi presenti. A ciutats, dones i veus silenciades, en Miquel Bofill, el Gregori Ferrer i el Lluís Posada ens ofereixen un viatge sonor per a aquells territoris on música i poesia conflueixen.
joguines d'una atracció mútua que va esborronant fronteres. Transitant entre gèneres i combinant compassos amb mètriques, sostinguts amb sinalefes, ens presenten en primer lloc un petit tast de composicions dedicades a grans ciutats, aprofitant també per rescatar veus que, malgrat haver estat dramàticament silenciades per una dictadura irracional, segueixen ben vives. D'una altra forma, però igualment silenciades, han estat les veus de tantes generacions de dones ofegades i sistemàticament invisibilitzades al llarg dels segles per una societat inclement i patriarcal. Un particular recull d'obres de poetesses de diverses èpoques donarà contingut a la segona part del recital. Els mateixos intèrprets ens reconeixen no tenir clar en quins moments és la música la que vesteix els poemes o quan són les paraules les que empaiten les melodies en aquest exercici de disciplines harmonitzades. Que tinguin molt bon concert. Benvinguts a l'Auditori Eduard Toldrà del Conservatori Municipal de Música de Barcelona. El concert és a punt de començar. Els recordem que cal mantenir la mascareta posada i la distància de seguretat i posar els mòbils en mode avió i silenciats per tal de no interferir amb la retransmissió per streaming. Utilitzeu les dues sortides habilitades en acabar el concert. Per la porta principal de l'auditori, si necessiteu fer ús de l'ascensor, o per la part lateral dreta de l'escenari marcada amb un rètol que comunica directament amb el carrer Bruc. Que tinguin un feliç concert.
Cuando llegue la luna llena, iré a Santiago de Cuba. Iré a Santiago. En un coche de aguas negras, iré a Santiago. Cantarán los techos de palmera. Iré a Santiago. Cuando la palma quiere ser cigüeña, iré a Santiago. Y cuando quiere ser medusa el plátano, iré a Santiago con la rubia cabeza de Fonseca. Iré a Santiago y con el rosal de Romeo y Julieta. Iré a Santiago, mar de papel y plata de monedas. Iré a Santiago, oh Cuba, oh ritmo de semillas secas. Iré a Santiago, oh cintura caliente y gota de madera. Iré a Santiago, arpa de troncos vivos, caimán, flor de tabaco. Iré a Santiago. Siempre dije que yo iría a Santiago en un coche de agua negra. Iré a Santiago, brisa y alcohol en las ruedas. Iré a Santiago, mi coral en la tiniebla. Iré a Santiago, el mar ahogado en la arena. Iré a Santiago, calor blanco, fruta muerta. Iré a Santiago, oh bovino frescor de cañavera. Iré a Santiago. Hem arrencat amb un homenatge a Federico García Lorca, amb els Cuatro Muleros, el Zorongo i l'Andajaleo, de Joan Albert Amargós, basat en melodies tradicionals, i el Son de Negros en Cuba, de l'enyorat poeta andalús dedicat a la ciutat de Santiago. Les ciutats són tan antigues com la civilització, i plena de ciutats ha estat sempre la poesia. En quin moment l'atmosfera d'una ciutat demana pas i s'apodera dels versos d'un poeta? Es pot descriure una ciutat amb música? Reflectir els seus encants i els seus drames, plasmar el seu ambient, la seva llum, els seus olors, els seus gemecs. Una altra de les veus que van voler ser silenciades per la dictadura, en aquest cas la de Miguel Hernández, va dedicar-li un poema a Madrid. Profund, molt ben estructurat i treballat, amb quartets de peu trencat, amb 3 endecasíl·labs rematats amb un pentasíl·lab, amb tema i variació d'Andrés Alén.
de entre las piedras, la encina y el haya, de entre un follaje de hueso ligero, surte un acero que no se desmaya, surte un acero. Una ciudad dedicada a la brisa, ante las malas pasiones despiertas, abre sus puertas como una sonrisa, cierra sus puertas. Un ansia verde y un odio dorado arde en el seno de aquellas paredes. Contra la sombra, la luz ha cerrado todas sus redes. Esta ciudad no se aplaca con fuego, este laurel con rencor no se tala, este rosal sin ventura, este espliego, júbilo exhala. Puerta cerrada, taberna encendida, nadie encarcela sus libres licores. Atravesada del hambre y la vida, siguen sus flores. Niños igual que agujeros resecos hacen vibrar un calor de ira pura, junto a mujeres que son filos y ecos hacia una hondura. Lóbregos hombres, radiantes barrancos con la amenaza de ser más profundos. Entre sus dientes, serenos y blancos, luchan dos mundos. Una sonrisa que va esperanzada desde el principio del alma a la boca, pinta de rojo feliz tu fachada, gran ciudad loca. Esa sonrisa jamás anochece y es matutina con tanto heroísmo que en las tinieblas azulmente crece como un abismo. No han de saltarle lo triste y lo blando. De labio a labio imponente y seguro salta una loca guitarra clamando por su futuro. Desfallecer, pero el toro es bastante. Su corazón sufrimiento no agotas y retrocede la luna menguante de las derrotas. Solo te nutre tu vívida esencia, duermes al borde del hoyo y la espada. Eres mi casa, Madrid, mi existencia, que atravesada. Premi Carles Riba, en Francesc Garriga Barata, ens donen la seva visió molt personal de la ciutat de Roma. Encara que a l'escoltar-ho no ho podreu notar, un dels seus trets formals més identificatius és l'ús de les minúscules, sempre, fins i tot en els noms propis. Ens acompanyarà en aquest petit passeig l'entranyable música d'un geni, el Nino Rota. Fa música en l'aire de Roma, dolces campanes sobre el groc suau dels terrats. Camino d'amagat entre els grisos carrers i l'aigua de les fonts em canta les cançons que abraçaren la infantesa d'Europa. Cansat de la bellesa, vora un tíber suau, he comprès l'aire blau de companys perduts que corrien entre velles històries. De l'argentí universal Jorge Luis Borges, conegut més pels seus contes, els seus assajos, un dels seus poemes dedicat a la ciutat de Montevideo.
resbalo por tu tarde como el cansancio por la piedad de un declive. La noche nueva es como un ala sobre tus azoteas. Eres el Buenos Aires que tuvimos, el que en los años se alejó quietamente. Eres nuestra y fiestera, como la estrella que duplican las aguas. Puerta falsa en el tiempo, tus calles miran al pasado más leve. Claror de donde la mañana nos llega sobre las dulces aguas turbias. Antes de iluminar mi celosía, tu bajo sol bienaventura tus quintas. Ciudad que se oye como un verso. Calles con luz de patio. A continuació, amb música de Pedro Iturralde i les seves memòries, de Lisboa i Argel, un poema de Joan Margarit, La lluna de Beirut, dedicat al conegut corresponsal a l'Orient Mitjà, el més veterà dels periodistes de la zona, el Tomàs Alcoberro. El meu amic, corresponsal de premsa, s'ha fet vell sota l'ombra de les guerres en aquesta negror de llum fenícia. Una càlida nit, amb la boirina balant la vella i rovellada fals, va passejant per la cornitxe i mira el tremolós mantell brodat amb llums de la ciutat cristiana a l'horitzó. Les famílies àrabs, en cadires que han dut fins al costat de la barana, parlen, mengen i riuen al voltant de les canyes de pescar. Fa olor de la claveguera, de fregits, de gesamí, de mar i de suor. De tant en tant hi ha un cotxe abonyegat amb les portes obertes i la ràdio a tot volum i uns joves rosegant panotxes fumejants de blat de moro, cuites en els vells carros ambulants, envoltats d'un fum d'or calent i espès. Va passejant per la cornitxe i enyora aquells motius de quan manava el cos per damunt sempre de la saviesa. Una figura negra, com sortida d'un conte d'arcs de ferradura i llunes, du en una mà l'enorme cafetera i amb l'altra fa sonar les dues tasses de porcellana igual que castanyoles. La venedora de cafè ha arribat de les 1001 nits càlides, fosques, on els murs metrallats de la ciutat mostren els seus forats com boques negres.
Pel meu amic tot és familiar. Va passejant per la cornitxa i pensa de què fugia i què ha trobat aquí, vora el clot perillós deixat per una abstracta fantasia brutal, monoteista. La vida continua arrossegant restes de mort, com les excavadores roseguen amb les dents el vell Beirut, com els nois les panotxes, amb la música de moda vora el mar més vell del món. El següent poema és de la Marta Pessarrodona, poetessa, narradora, traductora i crítica literària vallesana, Premi d'Honor de les Lletres Catalanes. Acompanyada per la cançó número 6 de les cançons i danses de Frederic Mompou, i la Marta, fidel al seu estil, ens ofereix una visió càustica i una mica lapidària de la ciutat de Barcelona. L'amor a BCN. Estimo la ciutat, perquè estimant sempre, per sempre més s'hi guanya. Ploro per algunes cantonades, per les víctimes de l'Holocaust d'immobiliàries i societats de banca. Oro del Rin i glacier dels meus pares, tèrminus de l'Ester i aquells matins i aquells poemes i aquelles xerrades. Ciutat que honora poc als poetes, tant el de la marmanyera com el de l'Omega, com el mestre de la infidelitat per no mostiar-me. Ciutat d'amor, potser. Per passions, però, doneu-me la riba del Thames, la rotunditat de l'Esprit, el mar que és el plata. Per passions, doneu-me avellanes i pins, i Sant Llorenç, i tis, i grins, i capcirons dels dies que m'anyaguen. I si al cel miro, jo he peregrinat per Terra Santa i l'ànima la tinc blanca, com la Jerusalem dels patriarques. Estimo la ciutat amb cor de vallesana, batejada amb aigües de l'Us i del Trent i conversions al Lifi i al Làmiat. Estimo alguns ciutadans. Venero la memòria de ciutadanes que de Montjuïc a Icària sé que cada dia em guarden. Estimo la ciutat perquè estimant sempre, per sempre més, s'hi guanya. Gràcies. El Largo de l'òpera Xerxes, de Händel, introduirà una cadena de 3 poemes de la Cristina Morales, professora del Departament de Piano del Conservatori. En una etapa de maduresa vital, està fent de l'escriptura de poemes una forma d'endreçar sentiments i emocions que truquen a la porta. Per ella, buscar la música de les paraules i transmetre i compartir emocions és una nova forma de llenguatge. El primer poema és: La bellesa salvarà el món.
música. Misteri insondable, em mires als ulls i torno a la vida. Babel que pinta els colors de l'oceà. Diccionari intangible que tot ho sap, que tot ho explica. Miracle i passarel·la de llum amb destí a l'eternitat. Saltar del trapezi més alt i volar lliure. Més alt, més alt. Sedàs de totes les pors, poció que em cura. Esbarzer de cotó fluix o de ferro roent. Bardisses que embriaguen amb paraules de vida i de mort. Omnipresents aromes d'infinit que em trasbalsen i em fan millor. Nova normalitat. El temps destanyeix els colors de la memòria i pinta l'ànima amb aquarel·la de plata. Afablits per la por i la sorpresa, rememorem guerres no viscudes, conjurats en mantres de superació. Els polítics gasten fortunes en eslògans barats, mentre les cues de la gana s'allarguen. La normalitat demana taula al bar. L'olor d'una gardènia acabada de collir il·lumina la pell mascareta endins. Oblidar el destí. Fer la maleta i volar deixant l'agonia a terra. Sorra i coralls a l'illa de la solitud. Torna amb mi. Torna amb mi quan la nit sigui llarga i els núvols no gosin ploure. Quan la por et mossegui l'ànima i les fulles caiguin en una tardor sense fi. De la Lali Ribera, escriptora de Súria, professora a l'Escola d'Escriptura de l'Ateneu Barcelonès, un poema amb metàfores musicals. S'esgota el pentagrama, es diu. I tot seguit serà el torn de l'Antònia Vicenç, poetessa de Santanyí, Premi Sant Jordi, Premi Nacional de Cultura, que ens acostarà a la vida mallorquina amb el poema autobiogràfic Els peus sempre li feien mal. Serà amb música del mestre Eduard Toldrà i la seva oració al maig. S'esgota el pentagrama entre 5 línies obstinades. Vull clavar les paraules coixes que encara no goso entonar. La ineptitud del dèbil. La por és una corxera que s'allarga i he perdut el compàs del propòsit d'esmena. Caldrà insistir. Alentiré la nota covarda i aterrida amb oli de romaní. Se m'esgota la melodia. Fujo de l'àrea impossible i tanco el segon acte a boca closa. Desaparèixer en el vers infinit. Rebrec el clatell, blanc sobre negre. Morir-se deu ser com aquesta música.
Els peus sempre li feien mal al pare. Ranquejant, recorria totes les sabateries cercant unes sabates prou còmodes que l'ajudessin a dur el pes de tots els traus, els treps i els talls que la mar li havia fet. No les va trobar mai. Va haver d'anar-se'n descalç amb el rellotge de polsera i el ganivet de llescar llàgrimes dins la butxaca del gec i una cara blanca com l'escuma de les ones que tantes vegades va muntar. M'ho deia sempre, no vaig tenir infància. No s'ho treia del cap. Vaig aprendre a escriure el meu nom al front. Lliscaven bales i lliscaven estrelles de sang quan jo aprenia a escriure el meu nom. No volia ser un peó qualsevol. I deia la mare, és un home plantós, llàstima que no sàpiga escriure. Tu has d'anar a escola, Antònia. No has de ser una ignorant com ton pare, filla. I el blavet dels ulls se li escampava per les galtes quan, diluviant, plorava la seva absència. Sobre la Milonga de l'Àngel, del gran Astor Piazzolla, Lida Vitale, veterana escriptora, crítica, assagista, traductora i poetessa uruguaiana, ens explica els seus accidents nocturns. Palabras minuciosas, si te acuestas te comunican sus preocupaciones. Los árboles y el viento te argumentan juntos diciéndote lo irrefutable. Y hasta es posible que aparezca un grillo que en medio del desvelo de tu noche cante para indicarte tus errores. Si cae un aguacero, va a decirte cosas finas que punzan y te dejan el alma, ay, como un alfiletero. Solo abrirte a la música te salva. Ella, la necesaria, te remite un poco menos árida a la almohada. Suave delfín dispuesto a acompañarte, lejos de agobios y reconvenciones, entre los raros mapas de la noche. Juega a acertar las sílabas precisas que suenen como notas, como gloria, que acepte ella para que te acunen y suplan los destrozos de los días. Gràcies.
L'any 1969, la cantant argentina Mercedes Sosa va popularitzar el tema Alfonsina i el mar, que van escriure per ella el pianista Ariel Ramírez i el lletrista Félix Luna. La cançó ens descriu com l'Alfonsina Storni, escriptora i poetessa, es va treure la vida endinsant-se al mar a la ciutat de Mar del Plata. Recuperem un dels seus poemes, un sonet alexandrí, en aquest cas dedicat també a una ciutat. Versos a la tristeza de Buenos Aires. Tristes calles derechas, agrisadas e iguales, por donde asoma a veces un pedazo de cielo. Sus fachadas oscuras y el asfalto del suelo me apagaron los tibios sueños primaverales. Cuánto vagué por ellas, distraída, empapada, en el vaho grisáceo, lento que las decora. De su monotonía mi alma padece ahora. Alfonsina, no llames, ya no respondo a nada. Si en una de tus casas, Buenos Aires, me muero, viendo en días de otoño tu cielo prisionero, no me será sorpresa la lápida pesada. Que entre tus calles rectas, puntadas de su río apagado, brumoso, desolante y sombrío, cuando vagué por ellas, ya estaba yo enterrada. Gràcies, es va escalfant això. Merci. A la Wisława Szymborska, poetessa polonesa, guardonada amb el Premi Nobel de Literatura, se la reconeix per haver escrit poesia filosòfica amb un llenguatge planer i accessible, mantenint sempre una fina i particular ironia, amb plantejaments universals per això. Sentim el seu poema escrivint el currículum. Què s'ha de fer? Presentar una instància i adjuntar el currículum. Sigui quin sigui el temps d'una vida, el currículum ha de ser breu. Es prega ser concís i seleccionar les dades, convertir paisatges en direccions i records borrosos en dates concretes. De tots els amors, n'hi ha prou amb el del matrimoni. Els fills, només els nascuts. Importa més qui et coneix que no qui coneixes. Viatges només a l'estranger. Militància en què, però no per què. Condecoracions sense mencionar els mèrits. Escriu com si mai no haguessis dialogat amb tu mateix i sempre t'haguessis vist des de lluny. Deixa en blanc gossos, gats i ocells, nimietats carregades de records, amics i somnis. Importa el preu, no el valor. Interessa el títol, no el contingut.
el número de sabata, no cap on va ni qui es suposa que ets. Adjunta una fotografia amb l'orella visible. El que compta és la seva forma, no el que sent. I què és el que se sent? L'estrèpit de les trituradores de paper. De la Sylvia Plath, autora nord-americana, reconeguda per ser una de les principals autores del gènere de la poesia confessional i també pel seu tràgic suïcidi, una declaració de principis. Soc vertical, amb la música contundent de la Hot Sonata d'Erwin Schulhoff. Soc vertical, però m'estimaria més ser horitzontal. No sóc cap arbre amb les arrels dins la terra, xuclant minerals i amor matern, perquè cada març esponerosa brosti, ni tinc la bellesa d'un jardí amb flors que faci que m'emplenin d'os i espectacularment em pintin, ignorant que aviat m'esfollaré. Comparat amb mi, un arbre és immortal, i una tija en flor no és alta, però és més vistosa. I d'un em voldria la longevitat i la gosadia de l'altre. Aquesta nit, a la llum infinitesimal de les estrelles, els arbres i les flors han estat escampant la seva fresca olor. Em passejo entre ells, però cap no se n'adona. De vegades penso que quan dormo dec assemblar-m'hi a la perfecció. Els pensaments abaltits. Per mi és més natural ajaguda. Aleshores, el cel i jo conversem obertament i seré útil quan definitivament m'ajegui. Llavors els arbres sí que podran tocar-me i les flors tindran temps per mi. Mentre la música del gran Thelonious Monk envaeix aquest auditori i ens abdueix amb el seu Blue Monk, la Maya Angelou, poeta, novel·lista, activista pels drets civils, actriu i cantant dels Estats Units, ens ofereix aquest poderós cant a la llibertat que és el poema Ocell engaviat. I acabarem aquesta actuació d'avui amb una altra peça de les memòries de Pedro Iturralde, en aquesta ocasió dedicada a una altra mítica i cinematogràfica ciutat, Casablanca. Ocell engaviat.
Un ocell lliure s'enfila sobre el llom del vent i es deixa portar flotant fins al final del corrent. Impregna les ales dels raigs del sol i fa seu al cel. Però un ocell que recorre nerviós la petita gàbia, amb prou feines hi veu entre els barrots de la ràbia. Té les ales encarcarades i les potes lligades, així que obre la gola i canta. L'ocell engabiat canta amb una temorosa refilada d'alguna cosa desconeguda però llargament desitjada. I la melodia se sent ben lluny a les muntanyes perquè l'ocell engabiat canta per la llibertat. L'ocell lliure pensa en altres brises i el vent que amb sospirs acarona els arbres i els cucs sobre l'herba de matinada i se sent l'amo del cel. L'ocell engabiat canta amb una temorosa refilada d'alguna cosa desconeguda però llargament desitjada. I la melodia se sent ben lluny a les muntanyes perquè l'ocell engabiat canta per la llibertat.